Ei, Pep! Com anem? Molt bé. Què és això tan estrany que ens tens a punt? Mira, he portat una cosa estranya perquè avui parlarem de terres estranyes. Mira, precisament aquí he apuntat el nom d'aquesta ciutat sueca. A l'any 1794, un investigador anomenat Gadolin va descobrir-hi una terra que tenia un comportament molt estrany. El va anomenar terra rara, que li va donar el nom d'Itri, perquè fixa't que és la combinació d'It-Tri, aquestes lletres d'aquesta paraula. No va ser fins molt més tard que es va descobrir que en aquesta terra anomenada Itri hi havia altres elements, aquests dos altres elements, però això va ser una miqueta més tard. Precisament avui parlarem de l'Itri i per això hem portat aquest material d'aquí. És un superconductor. Estem parlant d'un material que té unes propietats molt interessants. Primera, condueix el corrent elèctric sense fregament. Per tant, no hi ha pèrdues d'electricitat per fricció. I d'altra banda, que és l'experiment que farem avui, és capaç de crear un camp magnètic molt i molt potent. I això té moltes aplicacions. Per exemple, en ressonància magnètica nuclear. O bé, també serveix per als trens aquests magnètics que n'hi ha al Japó i n'hi ha a Alemanya, que funcionen amb aquesta tècnica del superconductor. El que passa és que el superconductor té un petit problema, i és que necessita fred per funcionar. I ara us ho ensenyarem. Agafarem aquests imants, per exemple, aquest imant quadrat, i el posarem aquí sobre, i veurem que no fa cap efecte. No, ni s'enganxa, ni res de res. I el mateix passa amb aquest altre imant d'aquí. Aquest imant petit que tenim aquí. No fa res. Ha d'estar fred. Concretament aquest superconductor és un superconductor d'alta temperatura. L'alta temperatura no vol dir que estigui bullint. Vol dir que per ioni ha d'estar per damunt de 75 graus sota zero. Ara el refredarem i veurem com canvien les seves propietats de manera espectacular. Abocarem el nitrogen líquid en aquest recipient per així poder refredar el superconductor. Agafarem aquest imant, que abans no feia res, i el posarem aquí sobre. Està levitant. Està flotant. Mira, li he donat un petit impuls. Mira'l com gira. Impressionant, eh? I tant. Sembla màgia. I ara el canviarem. Farem servir aquest altre imant petit que teníem. Mira, hi he posat una marca de color blanc. I ara li donaré un petit impuls perquè giri. I veuràs quanta estona està girant. Fixa't que de pressa que va, eh? I tant. No frena. És per això que és molt bona idea fer trens que no toquin la via, perquè no hi ha fregament amb la via i per això només hi ha fregament amb l'aire. Mira, Pep, ja s'ha acabat l'experiment. Ara que ja ha caigut l'imant a damunt del superconductor, això significa que ja estem per damunt de 75 graus sota zero. És una llàstima que els superconductors, coneguts fins al moment, necessitin tanta fred per funcionar. Aquest és un dels inconvenients que tenen. Qui sap si poder algun dels nois i noies que ens estan escoltant poder descobrirà un superconductor que funcioni a temperatura ambient. Bé, amics, fins la propera. Fins a propera.